I els que han seguit la cercavila fins al final s'han trobat amb aquesta gran paella mig fer. I és que el diumenge al migdia és el torn de la paella popular, un àpat que es cuina en aquest gran utensili fet per encàrrec i amb capacitat per 500 racions. La recepta, això sí, no hi entén de mides. Se hace sofrito, se marean las gambas, se marea lo que es la sepia, y luego, pues ya una vez esto, se aparta las gambas y tal, se aparta lo que es la sepia, y entonces se hace la carne, lo que es la costilla, el pollo, primero la costilla, luego el pollo. Quan el tomàquet ja porta 10 minuts al foc, es torna a afegir la sípia i els musclos, després l'arròs i quan l'aigua ja bull, les gambes. Però quin és el secret per fer una bona paella per a tanta gent? Hombre, se tiene que controlar lo que es, sobre todo lo que es el agua, se ve la cantidad de agua y sobre la cantidad de arroz que tú tengas que echar, controlar lo que es la cantidad de agua. Si son 120 litros de agua, son unos 16 kilos de arroz. Sembla ser que en aquesta ocasió el resultat ha estat ben deliciós i que les 500 persones que van esgotar els tiquets a 5 euros han quedat satisfetes.